Manual pirata per la capitana Tramuntana. Deliciosa! Ai, aquesta sopa de tauró m'ha quedat boníssima! Ja torneu a ser aquí, caragolines sense closca. Em recordeu ben bé a la Talassa, el Trujillo i el senyor Coco quan tot just van arribar aquí, a l'illa pirata. I què? Quin dubte teniu avui? Com? Ah, que voleu saber com ens enviem missatges secrets als pirates, oi? Doncs jo us ho explicaré. Passeu, poseu-vos còmodes. El meu barco és el vostre barco. Per descobrir els misteris de la tinta invisible, necessitarem l'ajuda d'un pirata adult. I els materials que necessitarem seran un full de paper, una llimona, un pinzell, una espelma i un encenedor. Exprimim el suc de mitja llimona. I amb l'ajuda del nostre pinzell dibuixem o escrivim el nostre missatge secret. I esperem uns minuts a que s'assequi. Amb l'ajuda d'un adult, encenem la nostra espelma i amb molt de compte passem el nostre dibuix per damunt. Ei, aneu alerta que no us cremeu! Uau! M'ha quedat xulíssim! I a vosaltres, com us han quedat els vostres missatges secrets? Estic segura que el Trujillo, la Talassa i el senyor Coco els seran de gran ajuda. Bé, escamarlant sense pinces, esperem els vostres vídeos o les vostres fotografies. I aquesta olor? La sopa!